ja està gravat. En la primera fila hi ha llocs buits. Passeu. Claro. Segurament vosaltres us coneixeu millor que jo, però bé, jo faig un poc d'introducció. Bé, Miquel va ser membre fundador del Diluvi, va estar uns quants anys en el grup, havia estat treballant en altres grups, no? Ara mos ho contarà més de tota manera. Tal. És guitarrista i ara estan en la formació Cactus, que segurament us heu vist per ahir, i així també actuant a Castalla. Després tenim a Mireia, que... Bé, una cosa que volia dir abans que se me'n passi. Tots quatre han estudiat a l'Universitat d'Alacant, per tant això també és un cos dir-ho per part de la universitat. I de fet, i un dels panells que trobareu en l'exposició són tots els músics que han format part de l'escena aquesta de la primera musical que han passat per les aules de la Universitat d'Alacant i els estudis que han fet. I això és una cosa molt bonica que ens agrada ensenyar allà on anem, perquè veiem que les bateries, els guitarristes, els cantants, els violinistes han estudiat arquitectura, biologia, filologia, el que sigui. I això jo crec que per al públic jove sobretot és important veure, saber que quan van a un concert i veuen els seus artistes que els han d'escoltar que també tenen una altra formació a banda musical. No? Bé, continuo, perdó, estava parlant de Mireia. Mireia va estudiar a l'Universitat d'Alacant magisteri musical, és pianista i ha fet classes en l'Escola de Música, en l'Escola de l'Escola de l'Escogall, ara és mestre de música sants i bé, va ser teclista en Pellicana, no? fins ahir no m'he callat encara. I per últim David, que també ha estudiat educació musical a l'Universitat d'Alacant, fa classes de violí, és violinista, cantant, ha sigut productor d'alguns espectacles i bé, la formació va començar en Pellicana i després va estar en el Diluvi durant tots els anys que ens hem pogut gaudir entre tots. I moderarà la taula Sandra García, que hem tingut la sort de tindre al Servei de Llengües de la Universitat d'Alacant durant uns mesos treballant amb nosaltres i que ha contribuït a alguns dels projectes tan bonics que hem fet com una ruta musical que estava ensenyant-los ara ells, que hem fet pel campus a partir de cançons, un dels panells que hem incorporat a l'exposició que és destacar el paper de les dones en la primera musical i que, a banda d'això, és sociòloga, estudia la gestió cultural i en el món de la música ha estat quasi fet tots els papers de l'AUCA llevat d'estar tocant en l'escenari, no? Ha fet de road manager, ha fet de producció, ha fet la gestió de tots els esdeveniments i encara que no ens ha tocat en l'escenari també és música perquè toca amb la banda, no? Així que us pues, deixem bé, espero que gaudiu, espero que pregunteu tot el que vulgueu i passem una bona estona. Moltes gràcies. I a la Universitat d'Alacant i al Servei de Llengües per la iniciativa i per convidar-nos. Abans de parlar amb ells, bueno, els tres esteu connectats, no? Perquè David està en Pellicana i el Diluvi, Miquel en Diluvi
Pellicana. També volíem convidar a Eva Llimó i el que ha dit David abans, que hi ha més grups, no?, que a Castellà Encantada en València, però bueno, al final vam decidir fer així una petita recerca i moltes gràcies als tres per acceptar la meva invitació. Abans estàvem una miqueta nerviosos perquè em preguntàvem què vas a preguntar-nos? Això, què vas a... Bueno, serà fàcil, eh? Soc la que més nerviosa està, que em fa una vergonya, això, però bueno, bé. Volia començar parlant pels inicis. Què vos va portar a començar un projecte musical i si teniu algun referent en concret? Si vols començar tu, Mireia. Però converseu entre vosaltres, eh? Bueno, com David també és membre de Pellicana, està convidada a portar tot el que vull. Pues el inici de Pellicana és que Pellicana es va començar, diguem, a l'institut. Tot va començar per... Jo no estava a l'inici, per David i el seu grup d'amics. Els profes de l'institut, que estan així presents, els van demanar que feren un concert per amenitzar una entrega d'orles. Es va fer ese conxetec, on encara no s'anomenava Pellicana, però es va formar com un grupet, no? I a partir d'ese grupet pues, va aixir la iniciativa de vinga, anem a formar un grup, assajaven allà a ma casa en una habitació molt xicoteta. Jo estava dutxant-me i les escoltava des de baix i mare, de baix sona fatal. I ja a poc a poc pues, vam començar a buscar nous membres, ja vaig entrar jo, va entrar Miguel, que està per allà al trombó. I res, i així no va començar. Jo crec que érem gent jove, érem músics que ens agradava la música, evidentment teníem referents com Obrim Pas, La Bossa Sorda, Els Bates, ens encantava el moviment que s'estava formant de música en València i també volíem formar part d'aquest moviment i vam dir, pues vaya, no. Així no va ser. Miquel, vols dir alguna cosa? Sí, a veure, respecte del diluvi, que David ho podrà apuntar també, va ser un inici molt bonic, un inici com qui no vol la cosa. Ens van cridar per al cas del Tio Cuc d'Alacant per a fer un concert, un homenatge a Guiri Montllor. Només érem Andreu, el bassista i jo, i van dir, anem a cridar la gent que sàpiga fer les coses com toca, i vam avisar a l'Ari i a Flora, que sabien que ja feien en Pellicana i feien coses molt xules. I arrel d'aquest concert, amb el diluvi, pràcticament va eixir una o dos gires tranquil·lament sense haver presentat pràcticament res. Vam gravar una maqueta de cançons d'Ovidi i a partir d'ahir la cosa va anar molt bonaeta. Després en Cactus ja va ser la cosa... vaig conèixer a la Vila de Mur, el cantant, per allà per venir Magret en l'any 2010 o això, em va comentar que volia fer alguna coseta de hip-hop i res, va dir, doncs, endavant, anem a veure què passa. I ahir estem encara, per tant. L'altre dia vam fer un concert així a Castellà, molt xulo de fet, dels últims que hem fet, i res, seguim ahir en la batalla. Vols afegir alguna cosa? No, bueno, sí que dic que en certa manera vam tindre prou facilitat de començar aquests projectes amb totes les dificultats que impliquen, no? De poder des de juntar-se a assajar fins a bueno, que la gent vulgui escoltar-te o que tingui recolzament institucional o no. Però sí que vam tindre facilitats perquè ja feia uns anys que s'estava forjant un circuit de música en valencià gràcies a l'Escola Valenciana, que es dia la Xira, i que tenien ja uns concerts molt associats a les trobades, també. Llavors, això va ser una porta grandíssima per a tots els grups, no només de Castella, de tot el País Valencià, perquè si més o costava més o menys tocar en un poble concret o en una sala concreta, sí que teníem les portes obertes per a aquesta gira, no? I a un festival tan gran com era el FestJoc, que és el festival més gran que hi ha de música en València, que encara a dia d'avui es fa en ben lloc. I gràcies a aquesta ajuda, no?, que l'Escola Valenciana ens ha donat, us hem arribat fins a una altra. Jo també volia enllaçar-ho en com vau trobar l'escena local quan vau començar, perquè és cert, no?, que Pellicana, podríem dir que vau ser els primers que el poble vau ocupar, no? Dic d'aquest estil, eh?, perquè òbviament hi havia altres coses com la rondalla, etcètera. Però com vau trobar l'escena local, m'ha semblat també que digueres, no?, mos ha donat un espai a l'institut, i tu comentes, i mos ha donat un espai institucional.
Vosaltres pensàveu en aquest moment que éreu els primers en començar alguna cosa? O ho veieu normalitzat? És que per a mi és interessant l'evolució, no? Com pot ser ara, al poble, pot ser, si se fa un grup valencià, és curiós, i en aquell moment pot ser no, però no ho sé. Sí, a veure, jo crec que vam ser els primers en cantar en valencià com a grup en castellà, però sí que és veritat que castellà ha tingut molts grups de rock i que vam conèixer, per exemple, a Kiko, a Salva, el seu germà, que ens van ajudar molt a l'inici. De fet, la primera maqueta la vam gravar ells i ells havien format part tota la seva vida de grups de rock que havien actuat al poble. Per tant, crec que castellà sí que n'hi havia una xicoteta escena on havien vist molts grups, però Pellicana potser va ser dels primers que van començar a cantar en valencià. Sí, bueno, no del tot, perquè estava Iguana Rock Band, que era un programa... És que són xocolates, però vosaltres també sabeu molt més que jo, perquè he fet una ressaca, però... Sí, quan jo tenia 10 o 12 anys, el meu germà tenia el grup Iguana Rock Band, hi havia, estava la Tintesa també, a Ser Castalla, hi havia diversos grups, i per exemple, Iguana Rock Band sí que van arribar a gravar una maqueta, on tot eren cançons en valencià. El que passa és que en aquella època la gira no estava, la gira d'Escola Valenciana encara no s'havia produït. Llavors, ells ho van gravar perquè ells es motivava i les agradava el que feien i ja va ser un obrir porta, no?, de dir vaig a fer rock, però vaig a fer-lo en la meva llengua. Però no tenien un circuit com rodat. Llavors es quedaven coses molt anecdòtiques. I sí que és veritat que pues, per els anys 2007, 2008, 2010 o això, que la gira d'Escola Valenciana sí que estava ja més assentada, llavors gràcies a això nosaltres vam poder tocar Pellicana. Per exemple, el primer concert que havíem de fer havia de ser així les trobades que feien a Castalla. I no vam poder tocar perquè pues, des de l'Ajuntament en aquell entonces no li va semblar bé que poguérem pujar a l'escenari a tocar. L'alcaldíssimo d'aquella entonces pues, no li pareixia bé, no? Que pujàrem uns xics a cantar, a saber què, damunt havíem posat, ja tenien pàgina web, es movien en xarxes i posaven coses que m'interessaven en les xarxes i ja no anem a deixar que ningú pugui escoltar això. Va tindre un efecte contrari. Sí, va tindre un efecte rebot perquè, clar, en les trobades d'aquesta Escola Valenciana i quan es va adonar que això havia passat, automàticament ens van portar a quasi totes les trobades que hi havia de tota la València. Vaixi per aquí. Segon, tercer concert que vam fer va ser en el Fesioc. Jo recordo aquell Fesioc que a més bueno, va ploure moltíssim. Ja no és només en el diluvi, això va davant. I al ploure tant, nosaltres érem els primers. Esperàvem que no es volia ningú. Però al ploure tant van passar els concerts al pavelló. Llavors tot el món, com estava plovent fora, van entrar, allò estava a rebentar. I nosaltres era el segon o tercer concert que feien. I va ser, jo crec que ahir ens va superar una miqueta la situació, però va ser una cosa molt bonica perquè vam veure que sí que podíem, que la gent sense conèixer-nos ens van escoltar, van ballar amb nosaltres, van cantar, i això també va ser una empenta molt gran. A més va ser el Cobrim Pas, que era com el nostre mega referent. Sí. I tenim vídeos encara que ens van juntar en una taula perquè estàvem plovent, vam començar a tocar Isaac la Dolçaina, el Dolçaire d'Obrim Pas, i això per a nosaltres va ser com un xoc ahí de repente estarem allà sentats en Obrim Pas. Molt bé, anem a... M'agradaria parlar també de les dinàmiques del grup, de com heu crescut, perquè penso que jo que he estat dins, la gestió humana dels grups moltes vegades és molt complicada i això sembla que la gent no ho veu, no? Com que la gent veu que poses a l'escenari i és molt bonic, no? Però després hi ha que treballar molt i tenir, doncs, bueno, saber comportar-se amb els altres, no? Aleshores, volia també enllaçar amb l'anterior com és el procés de crear un grup, volia saber com és el procés de crear un grup i quins rols o dinàmiques de treball diríeu que són essencials per a mantenir aquest grup unit. Sempre gira un poc
És bastant complicat. La cosa que més ha de tindre és moltes, moltes ganes, perquè, clar, això és una feina poc estranya. Tu quan vas a fer un examen, si estudies molt, és molt probable que aproves. Quan vas a treballar, si fas les coses, si no te deixes de les coses que no s'han de fer, el més probable és que cobres. Amb això no. Amb això pots passar-te setmanes i setmanes o mesos fent cançons que després acaben en el calaix de la brossa perquè potser no arriben al nivell que t'autoexigeixes. I quan el grup és més gran, més t'exigeixes i més coses fas que no van a cap lloc. Aleshores és molt complicat. Per exemple, nosaltres en Cactus, des que van començar, únicament en som 12 en carretera, únicament en queden 3 en el grup que han estat tota la història. La resta ha anat modificant-se la gent. Només queda el cantant, jo i Santi Matàs, que també és de Castellà, tots el coneixeu. Aleshores, s'ha de tindre moltes ganes i t'ho has de passar bé, ho has de viure amb il·lusió. Si no vius amb il·lusió, una cosa així, un projecte així, dura poc. Sí, és com una família, al final. No li queda des de famílies d'haver pogut durar poc, no queda una cosa. Però són moltes hores junts, molts mesos, molts anys, si el projecte dura. Llavors es crea un vincle que és d'estima, però també les xicotetes coses van convertint-se en més grans, llavors també cal molta paciència. Però al final és un poc entendre's. Jo crec que nosaltres, en el Diluvi, per exemple, hem fet moltíssimes dinàmiques de grup, quasi com una teràpia, no? I està molt bé perquè t'ajuda a escoltar els altres i saber que... Jo crec que, sobretot, nosaltres a vegades estàvem de broma, no? O sigui, que això no és la teua festa d'aniversari. Tu en la teua festa d'aniversari fas el que tu vols perquè és la teua festa, però sí, en el cas del Diluvi érem 6 persones, anàvem un bon de 7 o 8, i han d'estar tots contents i, sobretot, ha de ser una cosa que ompli a tots. Jo crec que al final és... Però no només en la música, jo crec que en tot la base és el diàleg, no? Clar, jo és que pensava en com estos grups en concret, no? Perquè, per exemple, altres grups potser es formen quan ja la gent és més major. Però en els tres casos, bueno, Cactus ja és cert que ja sabíeu, tu ja havies estat al Diluvi, el Muro també tenia el seu projecte, ja sabíeu, no? Però per exemple, en Americana i el Diluvi, veig que naixen els grups sent molt joves. I de moment entres en una cosa tan gran i tan, o sigui, tan xicoteta, s'acaba convertint tan gran, no? Per això pensava en aquestes gestions humanes o també assumir les derrotes, no? Tu mateixa vas dir, en Cactus vam començar X persones i només som 3, amb el Lluvi també ha passat, amb el Mexicana també ha passat. Hem sigut un milió de persones. Sí, el Mexicana té dues plantilles, com hem tocat a la mostra. Aleshores, bueno, és que ho heu comentat molt bé. Bueno, Mireia, tu vols dir alguna cosa? Ell que ha dit, a veure, crec que és pur treball en equip i que és una cosa que, bueno, ells dos, aquests grups, com que sí que han evolucionat i han pogut tindre un benefici econòmic i pensa que quan tu ja vas a fer una feina i vas a cobrar per aquesta feina, t'involucres molt més. En el cas de Pellicana mai ens hem repartit beneficis, mai. Tots els beneficis dels concerts de Pellicana s'invertien per a seguir fent coses. Aleshores era un poc d'altruisme, d'animar-nos de tots, de teràpia, de reunions, d'un poc alguns que fèiem el paper de vinga, aquí s'agrada això, tu fes allò, tu no... I intentar no qüestionar aquest grup, però no és res fàcil. Sí, molta organització, molts cabrejos també, perquè sobretot quan estàs començant, que no tens ninguna compensació més allà de l'amor a l'art, no? Que és el concert. El concert, sí. El que es veu és el concert i el videoclip i la foto final i tot això, però clar, darrere hi ha moltes hores i hores que no estan pagades. Molta gent que treballa i que per a un videoclip no cobres un duro i estàs 3 dies allí gravant, sense veure la família, sense veure els amics,
no puc perquè he d'estar ja no tocant, potser has d'estar assajant perquè has de preparar una gira. Però després hi ha gent que són els que estan fent el videoclip, els que estan gravant, que ells estan treballant, els viuen d'això, no? Per molt que les agrada el teu projecte, necessiten. Llavors, com diu Mireia, al principi i quasi sempre, la gran majoria dels diners que pot arribar a un grup són per a pagar a altra gent, però no és del grup. Sí, sí. I com comences sent el guitarrista del grup, però només sent el guitarrista, el que porta l'economia, el que parla amb tots els dies, el que va és que... La comptabilitat, tot això, és a final de grup, amb l'empresa endavant. Clar, però això pensava, no? En quan... I també una pregunta que no em feia abans, no? És... sembla que ara, la joventut, no? A banda de que ha canviat la manera de produir la música o de fer la música, no? Ara trobar bandes d'aquest estil ja no es troba. Ja no es veu tant, crec que això s'ha donat per moltes coses, no? També és més barat moure un equip de tres que un equip de... Ostres, veig que no conec una boca, que eren molts furgonetes. Sí, és que té any de cotxes, furgoneta, cotxe, però sí, vam arribar a ser 12. Damunt de l'escenari, doncs. Damunt de l'escenari, més tècnic, més... En el moment en què la gent ha mercantilitzat la música de la manera en què s'ha convertit, perquè és de veres que en un moment en què tot el món diu ui, però si això dona pasta, no? És com que veig que la joventut no s'ajunta, però... Són molts motius, eh? Vull dir, això és moltes coses, però... Bueno, a mi no m'estic anant per res, per la... Però bueno, no sé, una miqueta eixa valentia que heu tingut, no?, de tenir el projecte, de fer-lo créixer... Com que en cap moment pensàvem que era rentable. Claro. Era, o sea, que en el cas de Pellicà no era fàcil, ara si tinguem a ser menys, claro. Si estirem a Bària. No, a nosaltres era quan més millor i ja està. I el tema és, volia que parlàvem una miqueta tarda de com veu l'escena actual i sobretot que en Castalla, a partir de Cactus, que podríem dir que és l'últim grup que s'ha format, i Cactus, quants anys té ja? 2018 de primer disc. Ja són 6 anys. Ostres, ningú... I també no és un grup local-local, no? Perquè al final esteu sentit tu, però... O, bueno, el diluvi tampoc és local-local, però... Com que veig que... Sí, però veig que no... M'interessa la vostra opinió sobre per què no s'estan formant nous projectes. Melón. A veure, l'estil ha canviat. L'estil, els grups com Obrim Pas, la cosa sobre que han eixit últimament, encara que foren bons, tampoc han arribat. Ara es porten altres estils més moderns i crec que això és normal que passi. També va passar d'Altai a Obrim Pas, a després jo, a com estem ara, la música ha anat evolucionant i ha de seguir així. Que ara no eixen grups nous, pot ser a Castellà no eixen, però sí que eixen altres projectes d'Apego, com Quinto, per exemple, Colomet, Esther, sí que hi ha molta gent. A Castalla hem tingut la sort de musicalment poder-la posar-la al mapa, perquè tu penses en un Tinyena, o sigui, penses en Pebo, tens ahí Smoking Souls, Gandías, o... I tenim molta sort de Castalla tenir tres grups de música de tan bona qualitat, com Pellicana, El Diluvi o Cactus. Els resultats han sigut molt bons i jo crec que és una cosa de la qual hem d'estar molt contents com a poble. Hauríem de prendre alguna iniciativa, per exemple, el que deia Mireia, no? L'institut ens va convidar a tocar, crec, no sé. Vaig al Col·legi Maria Assumpta, s'estan organitzant musicals i per exemple, l'última fira de Sant Isidre es va organitzar un concurs de música per a grups emergents i crec que iniciatives com organitzar concursos és una bona manera de que la joventut digui, ostres, mira, n'hi ha concurs, per què no ens juntem, toquem? Perquè es va presentar un grup de poble, que era un grup d'alumnes del Col·legi Maria Assumpta, va vindre altres grups d'altres pobles del voltant, i crec que els concursos són una bona manera de promocionar que existen els grupets. Sí, concursos, festivals... Quan nosaltres érem preadolescents es celebrava el Castellan Rock, que va tindre, no sé si són 5 o 6 edicions, sí. I llavors tu sabies que arribava l'estiu i que sí o sí anaves a un festival en el poble on anaves a veure grups que potser no coneixies però que estaven en el teu poble i anaves a veure-los i els veies i doncs, uns t'agraden més, altres no, altres flipaves. Tot això ajuda que un sagal com jo o una sagala
ho veig ja i dic, ah, doncs jo vull ser ell, sí que està ideal, no? És si, si tu tens aquesta mostra, hi ha després gent que ho veurà i seguirà l'estela. Quan això va perdent-se o es, o es redueix a una cosa molt anecdòtica d'un concert enmig de tota una fira, està guai que estigui aquest concert, però molta gent va a la fira i no veu el que era el concert. Llavors, quan tu dones visibilitat o una manera de dir és que això es pot fer i és real, no? Tu pots actuar i fer concerts en festivals més enllà de fer-te un grup i tocar en la fira del teu poble, no? És que si fas un grup, doncs avui tocaràs així, però estàs de festival, estàs d'altre, al final podràs moure. Al final és un poc l'exemple, jo crec que la gent necessita exemple i quan veiem que algú ho ha fet és molt més fàcil. Està clar que algú ha de ser el primer, això és veritat, però és molt més difícil. Quan ja hi ha una infraestructura darrere, és més fàcil sumar-se a això. Avui en dia, doncs un dia a nivell, la música també, els estils han canviat. I jo crec que això també, en certa manera, és bo, perquè tampoc estic molt ficada en un adolescent, però quan parles en gent així més jove i tal, ells escolten música. I ja avui en dia això de dir, no, escolta música en valencià, s'ha difuminat prou, perquè al final també s'han donat compte, i això és molt bo, això és fruit d'aquests 25 anys de primavera musical, de que la música és música igual en la lletra, en la llengua que parles. I això ells, la gent més jove ho té més clar, jo penso. I per això escolten a la Gardia aquesta, però escolten a Zó també. O Figaflaua, molts grups catalans que s'han agafat aquesta música moderna, més enllà de dir, no, és que faig música en valencià, ja, la música en valencià és que pots fer des de ska en dolçaina a reggae, a rap. No és un estil. Clar, no. I s'ha desvinculat, i això jo crec que és bo. El que passa també és que al desvincular-se, també tot es dilueix una miqueta. I aquestes informacions, avui en dia, amb la tecnologia, pues, igual vols fer-te un grup, però no trobes bateria, o no tens on muntar una bateria, però tens un ordinador que t'aprendes i es fa una bateria. Pues, llavors, les formacions van reduint-se. Així tot, hi ha gent que fa grups en bateria i en totes des de la llei, perquè les motiva. Ací Castellà, jo crec que un poc el que ha passat és això, uns quants anys de, vale, sí, estan estos grups, però tampoc han tocat molt, nosaltres hem diluït, en guany no han pogut tocar i acomiadar-nos en el nostre poble, que teníem moltíssimes ganes de fer-ho, però més enllà d'això, havíem tocat en les festes populars alternatives que vam fer, que clar, no teníem res a veure en cap institució, va ser una cosa des del poble, ja fa una burrada d'anys, i alguna vegada també en Malibas, que també és una iniciativa privada. Per tant, doncs un concert com el que vam fer són molt necessaris, ara que justament ha tocat. I jo crec que això, si es deriva en una constant on la gent del poble veu que hi ha grups que estan tocant i estan fent coses bones, n'eixirà més, segur. Però ha de ser una constant i ha de tindre el seu suport. Que m'has parlat, eh? Que meravella! Pues mira, moltes gràcies, perquè m'has donat peu a la següent pregunta, que era, bueno, englobant una miqueta en els reptes i l'impacte de la música en valencià, no? Un poc sobre llengua i identitat, què va significar per a vosaltres crear música en valencià? Perquè sí, ara mateix s'ha diluït, però crec que en aquell moment en què vosaltres començàveu el projecte crec que teníeu molt clara, no? Una línia que era, vull que sigui en valencià. Pense, això, què significa per a vosaltres crear música en valencià? I bueno, després ja vos faig la següent. Podeu no respondre. No sé, nosaltres ho teníem molt clar, perquè per les referents que teníem i perquè si havíem de crear lletres ens deixien en valencià perquè era la nostra llengua i en la màxima normalitat. I de vegades intentàvem fer algo en castellà i escoltava més, però com a un castellà parlar-li costaria fer més, és que no, sense més. Però per a nosaltres era un orgull i molta gent ens preguntava, no hem plantejat fer un castellà o si ens escoltàvem de fora? No, mai vam plantejar canviar la llengua de llengua. Pensàvem que si ens havíem d'escoltar ens escoltarien igual i
és molt gratificant quan t'escriu algú de Galícia i et diu m'encanta la teva música, estic aprenent valencià gràcies a les dues cançons. Quin millor regal. Jo reconec que jo vaig començar amb els grups locals, amb Donan, amb el Pipo, que tots coneixeu també, en grups de música en castellà, de rock en castellà. De vegades m'ajuntava en David i fèiem alguna coseta amb amics entre la ciutat mexicana i demés. I descobrir que mexicana començava a fer en valencià vaig dir, hòstia, que guai, quina il·lusió, que bonic. Jo vull fer també algun grup de música en valencià, em sentia més còmode. I ara d'això, doncs després ja per dir-ho, Cactus ha sigut 100% en valencià i jo m'he trobat més còmode, la veritat. També és cert que els referents, quan vaig començar en 14-15 anys, els referents que tenia eren grups com Reincidentes, Boicoden, grups en castellà, tot. Encara Olimpas no havia pegat l'esclafit. Aleshores, el que parlàvem abans, com d'important és tenir referents que facin el que donen, que t'obliguen el camí, no? que visualitzes el que tu vols fer, i quan vam començar encara no s'havia donat eixe cas. Després ja sí, amb Olimpas i la Bossa, que són un poc els que van obrir el camí a la joventut de fer més música en valencià, i a partir d'ahir ja vam agafar l'estela d'ells i ha sigut en valencià i molt bonic, està sent molt bonic. Sí, a veure, també més enllà de que som valencianoparlants i pensem en valencià, escrivim en valencià, parlem en valencià i per això també fem la música en valencià. També hi ha un punt de vindicació, no? de dir la llengua, una mica de posar el nivell, o sigui, la llengua al nivell en el que es mereix, perquè qualsevol llengua és vàlida per a qualsevol assumpte o qualsevol circumstància i no s'ha de desmereixer. Llavors, sí que té un punt de, val, jo faig això perquè és el que em naix, però també ho faig sent conscient. Ho mantinc. Sí, ho mantinc. Quan em diuen, però i si cantareu en castellà, arribareu a més gent, això també s'hauria de veure, però... No, perquè el valencià també és vàlid. És vàlid i és bonic per a cantar. I hi ha una mica de demostració, no? de voler-te a tu i voler la teua cultura. I voler-la posar en el lloc on es mereix. És que volia, la seva pregunta era si heu experimentat dificultats o avantatges, perquè penso que és una, sí que té una doble de fil, no? Perquè té moltes més dificultats que avantatges, però pot ser en aquestes dècades anteriors, no? Quan la gira, quan s'ha posat tant de recurs, tant d'esforç, en certa manera, i crec que això ho hem parlat en tantes hores de Borbonetes i tant, no? Que també ha sigut un avantatge fer un valencià, perquè t'ha obert portes. O sigui, tu, crec que hi havia un moment en què dius, jo sé que si faig això tindré un espai en el que tocar, en canvi una persona que fa rock en castellà doncs pot ser doncs, el que diem abans, no? Un concert de l'any i prou. Sí, a veure, jo, sent sincer, he de dir que m'he trobat molts més avantatges que inconvenients a l'hora de cantar en valencià. Sí que és cert que només per plantejar un projecte de música en valencià ja tens certa classificació o connotació, ja no eres tu el que tria, el grup ja l'han col·locat en cert espectre polític, social i identitari, ja t'han col·locat ahí, tu no ho tries. Però que potser tampoc està mal encaixat on et col·loquen, també ens hem sentit a gust, almenys per la meva part. I després sí que és cert que m'he trobat molts més avantatges, m'he trobat un circuit musical fet oficines de management que es dediquen pràcticament en exclusiva a això, a festivals, no sols el Festlloc, també està el Festivern, el Xocorral, i molts pobles organitzen festivals que són any rere any dedicats a la música valencià. Per tant, jo he vist més avantatges que inconvenients, perquè l'inconvenient que classificaren en cert lloc no, a mi no m'ha molestat massa, tampoc. No veig un inconvenient. I per entrar en una escena més àmplia, ja parlem a nivell estatal. És cert que llevar del País Valencià a Catalunya o Balears un poc és difícil d'eixir fora. Però sí, però sí, que s'està preguntant, sí, sí. No vull que vagi acabant de l'autisme, no? Acabar, vull dir, sí. Hi ha grups que és la música valenciana a tot el món i... Sí, ja hi ha molta gent, als països catalans, hi ha molta gent que pot ser el teu públic i anar a tocar a Girona o a Perpinyà, que vam anar també, o al País Valencià, al País Basc, a Madrid,
és que no t'ho acabes. És cert que potser no tenim la repercussió o el circuit que pot tindre un grup de primera línia a nivell en castellà, perquè no únicament tenen Espanya, també tenen Latinoamèrica. Això és una altra lliga. Ahir no, això no ho hem tocat nosaltres. Sí, jo crec que sí, que té prou avantatges en quant a que no tens tanta competència. Al final, i més avui en dia, que amb internet el món és gegant per a tots, qualsevol persona pot escoltar la música que li dóna la gana. Llavors, que algú és digne d'escoltar-te ja és una sort. I si cantes en valencià, que és el cas nostre, pues sí que fa que si algú busca que es canti en la seva llengua, vaja a buscar. Tu li dones un afegit. Possiblement les teves cançons s'assemblen molt a les d'un grup de Madrid, o un grup de Galícia, o un grup d'Estats Units. Però tu què li dones a aquesta persona que estàs cantant en la seva llengua? Això fa que el grup pille una força, que el grup millore, que el grup tinga... Motive. Sí, que es motive i que tinga més recursos. I amb més recursos pots fer un millor producte, diguem, no? I això també ajuda a que el grup creixca. Quan el grup creix, ja no només l'escolta gent que parla com ells, perquè, ostres, és que resulta que estan en el festival que el fan en Villarrobledo. Pues, jo estic allí i es veig, ah, m'ha molat. Pues, t'escolta gent de Villarrobledo, t'escolta gent de tot l'estat espanyol i gràcies a això, nosaltres això, pues, hem tocat en Galícia, hem anat a Portugal, hem estat en França, i va més enllà de la llengua. Al principi, sí, pot ser que t'ajudi, però també té altres mancances, però al final és una manera d'eixir i de separar-te de la montonada de gent que, clar, en castellà és el que diu Miguel, està tota Latinoamèrica, són milions i milions de parlants i milions de músics i de grups. I d'anglès. Clar, després que parlen en castellà diuen el mateix de l'anglès, no? I després, perquè els tenim abandonats, però si ja cantaves en xinès, no sé, en xina. Pense que ha hagut esta primavera musical, no? A partir del 2005, comencen a haver grups i grups i grups, gràcies a referents. A partir de fa uns anys fins ara, bueno, Pellicana, quant temps fa que vau parar? Pellicana vam parar 2007. Se ho han deixat molt grups, han nascut molts de noi, no? Però com a la gent seria s'ha tirat les mans al cap d'avui, que s'acaba, no? Que acaba tot el món, que no és cert. I aquesta conversa jo la tenia amb David, que jo sí que era de derrotistes, de ui, que se ho deixen tots i gràcies a parar hi ha un relleu generacional. Això és molt interessant. Però crec que, bueno, m'agradaria que parlàreu sobre quins reptes actuals veieu en l'escena musical. També pensant en que quan vau començar els espais no eren el que són ara. És a dir, el que parlàvem aquell dia abans d'haver dels festivals. A veure com ho formulem. Abans els festivals eren autogestionats, ara és tot festivals a guanyar diners. Això ens donaria per a una altra taula redona. Bueno, quins reptes veieu ara a la música valencià, també perquè s'ha diluït el que dieu abans, no? Com que ara doneu a l'Equini Biomaria de Falles, que és molt guai, però també dona que la gira, per exemple, ja no es fa, el Feixoc, que heu parlat amb ell, té molta competència, el Pirata Rock, no sé qui es va sonar part, el Pirata Rock, sí, altre any amb Vivers de València... Bueno, quins reptes veieu i quina solució li posaríeu? Bueno, jo penso que el principal repte és la normalització. Si ens comparem en el que tenim més a prop, també de parla catalana com som nosaltres, a Catalunya la música, allà tot el món té clar que no es parla bé de música en català, però és música i ja està. I som músics d'allà, que hi ha qui canta en castellà, hi ha qui canta en català, i aquí cantam les dos, i Rosalía, que és una artista mundialment famosa, trau una cançó en català i no passa res. Perquè allà està normalitzat
tenen emissores de ràdio, tenen televisions públiques on la llengua vehicular és la del poble. Llavors, així estem en junts d'això. Jo crec que falta molt. Tu poses la televisió i tens, no sé, 200, 500 canals, depèn si tens cables, si no, no sé què, Netflix, històries, i en tens una en valencià. Llavors, jo crec que aquesta és la faena, no només la normalització de la música, sinó la normalització lingüística, que estem anant junts de que sigui una cosa normal. Moltes vegades en la televisió depèn, perquè si igual posen una pel·lícula i no l'han doblada, no tens ni un canal en valencià. Llavors, la feina jo crec que està en demanar, pues exigir, que la nostra cultura no es relegui a un segon pla, que són molts i que necessitem consumir la nostra cultura, i per a consumir la teva cultura necessites un recolzament institucional, perquè el poble arriba fins on arriba. Ja ho hem vist en aquests exemples, però el que ha passat la setmana passada, el poble tenim molta disposició de tot, però si les institucions no acompanyen, és molt difícil que qualsevol cosa vagi avant. I jo crec que el repte està ahí, aconseguir que ens escolten i aconseguir que es normalitzi i que estigui present en el dia a dia, que tu parles en televisió, però en ràdio es passa igual. En alguna ràdio local, en alguna televisió local, pots escoltar algú parlant en valencià, però has de tindre sort també, perquè tampoc te ho asseguren. Igual, doncs, des d'una legislació de l'equitat, es recolzarà aquesta normalització lingüística, guanyaríem molt. Llavors, fa, clar, el que organitza un festival, ell vol fer negoci. I si a este grup l'escolten 30 i a este 300, portaria el de 300, hem d'igual el lubricant. És una espai popular. No podem deixar en mans dels empresaris que es promocioni la nostra cultura. I no només ha d'estar en mans del poble, perquè el poble arribem fins on arribem. Jo crec que el camí és així, fer força de cara a les institucions, que ja sabem tots com estan, però bueno, nosaltres en som més. Sí, a veure, i jo crec que els músics la feina l'hem fet. A tu agafes el circuit de música en València fa 20 anys i només hi havia un estil, pràcticament. Obrim pas de bossa sorda, d'estil ska, punk, aquest. Ara mateix no, ara tens grups com Auxili, com Smoking, com Marala, tens tots els estils que vulguis. Per tant, eixa part de la part dels músics, la feina s'ha fet, la part de les institucions, en què David estic completament d'acord, però això és una feina que ja no ens fem tot a nosaltres. Tots sabem que la música és un gran difusor de la cultura valenciana, pràcticament a l'altura de l'escola en valencià o de Sokoku, que també ha sigut un gran difusor del valencià. Aleshores, l'altra part, crec que era un repte també eixir de la guitarra dolçaina, d'obrir pas i la bossa, era un repte eixir d'això i s'ha aconseguit. Ja tens, de qualsevol estil, tens ja música en la nostra llengua i això és una part de la normalització també, no? I que no es parla únicament de política, sinó que es parla també de les coses del nostre dia a dia, que es parla d'amor, que es parla de tot. Això s'ha aconseguit en la música valenciana. El que n'hi ha que fer és demanar el suport de les institucions i que siga tan vàlid com parlar en qualsevol altra llengua, almenys en el País Valencià. Tu vols apuntar doncs que ho han explicat? Ja, tenia preguntes preparades i vam contestar-me les uns altres. Que són moltes hores de furgó i bé, tots feien tant de tant. Jo crec que aquí les entrenau, després entrem i entrenau. Volia parlar una miqueta de com trobàvem el futur de l'escena, però crec que hi ha molta cosa, però no sé si us agradaria, no sé, alguna idea que tinguin de parlar d'una cosa. Ja vos diré que jo... Em costa ara parlar de l'escena perquè em sento un poc ja fora de l'escena, per tant. Pots deixar per això. A veure, l'escena ara fa poc se ho ha deixat en Zoo, un grup que ha arribat a un lloc inimaginable, no? La música en València ha arribat a tocar a omplir el Within Center, este de Madrid, el Palau Sant Jordi, un parell de vegades. Se ho ha deixat, jo espero que tornen pronte,
continuen havent grups potentíssims, com la Fumiga, per exemple, també, esperem que també que el diluvi torni més pront que tard, i el futur el veig... Tampoc soc optimista del tot, però no soc tampoc derrotista. Crec que la cosa pot seguir endavant i que sí que és cert que es troba en falta un relleu generacional potent, perquè els grups més potents de la mateixa, la Fumiga o el que se va acabar de deixar, tampoc sé quant de recorregut els queda, però es convien que eixiran els projectes. Sí, jo també és una mica complicat. Ell està a dins encara i sap com està l'assunt i per molts anys, per suposar. Però, bé, en certa manera, jo el que veig és que sí que van ser grups i van ser... El bo és que van ser grups de tots els estils. I és genial perquè, per exemple, estem parlant de que ara només es fa com música més electrònica, tal, però la setmana passada, fa dues setmanes, vaig descobrir un grup, crec que són de Cullera, són guitarra, baix i bateria, tota la vida, i fan una música boníssima, les lletres són bones, són uns xavals que estan començant, es diuen Eifuri, per si algú vol buscar-ho, i ho fan molt bé. I van així, els grups van així. Llavors, si aconseguim aguantar ahir a l'escena, que de moment, doncs, gràcies a alguns contactius que estan ahir fent picopada, jo crec que sí que l'aguantarem, n'hi haurà relleu. Sí, és obvi, vull dir, al final... També, gràcies a que la gent anem fent-nos grans i ens apartem una miqueta, deixem espai per a que vinguin altres, i això és molt bonic. El diluvi també està on està, perquè de cop va obrint pas va parar, després la bossa sorda, després els bates, i el panorama necessita que hi hagi grups referents i caps de cartell, llavors automàticament el grup pilla un vol que és molt bo per al grup i això fa que puguin lluitar. Sí. No? Sí, sí. Jo vull afegir un pensament meu i ja us faré una pregunta i tornarem i passarem al torn de preguntes. Mentre parlàveu estava pensant, el suport institucional és molt important, però pense que les coses s'han de fer cuidant-se. Poso exemple, en Castalla fa 2-3 setmanes va vindre Colomer i Quinto i no hi havia públic. Per què? Perquè no s'ha de complir un cupo de música en valencià. Les coses s'han de fer i s'han de pensar bé i s'ha de pensar... No dic només... És que a nosaltres ens ha passat, quan anàvem de girar amb el Llubi i jo quan anava, o quan era la Marala, de girar amb els grups, d'anar a un lloc, tio, i no haver públic. I... Això m'ho ha passat a tots. Sí, i a vegades és com, no, és que el grup no porta gent. No, és que el lloc has fet un dia que no tocava, en un espai que no tocava, i a vegades, bueno, no sé, això és una reflexió, no? Que en Castellà ho han tingut de ser primera persona, també el que dius de la Fira de Sant Isidre, no és per fer malícia, sinó perquè pensava que podíem fer més coses i cuidar-les, però ja no només la música, sinó tot el que és la cultura en general. Crec que a vegades... És molt difícil. Passar també en obres de teatre o concerts d'orquestra. I crec que això les xarxes tenen una cosa bona i és que és, entre cometes, relativament barat fer difusió de qualsevol esdeveniment, però les xarxes també són enganyoses perquè moltes vegades el que organitza una cosa no pot pretendre fer un post i deixar-lo ahí. No, realment, si vos fixeu en quan obrim les xarxes i veiem qualsevol anunci del que siga, aquesta persona, o aquesta empresa, o aquest festival, o aquest concert, ha pagat. Ha pagat perquè tisca tu i tisca tots i assegurar-se que tots ho veiem. Però hi ha altres coses a banda de les xarxes que són igualment importants, o si no igual, molt importants. Jo me'n recordo quan anàvem en Pellicana i al principi anàvem en el Diluvi, quan arribaven a un poble a tocar i veies que no hi havia cap cartell del teu concert, ja dius,
No crec que la voluntat. Perquè estaves molt allunyat de la població. Una, sí. Sí, sí. Una cosa tan simple com això, com penjar cartells, no? Que sembla que en el 2024 no van a quedar ja els cartells. Pues sí. Sí que fan. I quan fas cartells tampoc és el mateix fer un cartell. O sigui, les coses són coses de publicitat o de disseny gràfic, no? De màrqueting. Sí, sí, si tu fas un cartell i poses tota la vista de totes les coses que van a passar durant dos o tres dies, possiblement la gent, si veu el títol gran i les mola, igual aniran a arribar-se a veure què, però no van a veure el que n'hi ha en la línia número 22, que resulta que és el concert del grup que ell els agrada. Tot això és molt important. Per això dic el cuidar, no? Sí, i moltes vegades també es deixa en mans de l'artista que promocione el seu projecte, no? Ja no parla de música només, de teatre o del que siga. I l'artista arriba fins on arriba. A més, moltes vegades, l'artista no és el que perd diners en aquestes coses. Okay. Això és el curiós. Jo estic invertint uns diners en que vinga un artista, però després, quan ja l'he contactat, m'oblide. I si no ve ningú és perquè l'artista no fa prou promoció o no és prou conegut. I és com, no, és que també jo sóc el que posa la pela, m'interessa que això siga factible i tinga una bona promo. Avui en dia tenim moltes ferramentes per a que això passi, però així i tot moltes vegades es deixa de costar o es posa el focus en l'artista. I l'artista, si ho està tocant en Petrer, demà està tocant en Valls, ja l'altre en Mallorca, ja pues igual sí, va promocionar-te el teu concert, però té molts però més coses. Però és el que dèiem abans, que eres guitarrista i eres el que porta les xarxes, clar. I tot no pot ser. I moltes vegades es deixa un poc a jo contracte i m'oblida. Sí, sí. I això és un error vist des de dins, perquè jo ho he vist i quan vas a un poble i està tot ple de cartells del teu concert, gent n'hi ha. Pot haver-hi més, pot haver-hi menys, però n'hi ha gent. Sí, sí. I és així. A València funciona així, a València, a Alacant, quan vas a les grans ciutats, allà ho tenen clar. I encara que sigui el teatre principal, que la gent confia en el teatre principal perquè van a donar qualitat i no sé què, i tenen els seus abonats, sí, però tu vas per València i va tot ple de cartell, vas per Barcelona i qualsevol cicle de concert que siga, Estrella d'Am, tan paper a totes les Rambles. Perquè vol que tu t'enteres, i tu no t'enteres, sí, ho llitges en el mòbil, ah, que guai, mira, va a Cactus, a Banyeres. Però si no tornes a veure, igual ese dia se t'ha oblidat, o ese dia el dia d'abans es veuré fer una paella i te'n vas i fas una paella. Perquè posen la cultura en el lloc que li toca. Sí. És dona mig de valor, mig espai. Sí, és el que dius, ho penso, cuidar, no? Sí, quan, sí, sí. Quan em preocupen no només de dur la gent, no de dur l'artista, sinó també de que la gent s'entén. Claro, no són tu, no, no, sí. Bueno, això és una cosa que m'ha vingut a mi al cap, Per última pregunta, i esta també m'ha vingut a mi al cap, esta pot ser una poc més, no sé, humana, i és que és una cosa que a mi he pensat moltes voltes en mi mateixa, i és si seríem les mateixes persones, o sigui, si creieu que seríeu la persona que sou ara mateixa, si haguéssim format part o no d'aquest projecte musical, no? Perquè pensa que jo era un cas personal. Si jo no arribava a entrar en el diluvi, que tenia jo 10 o 20 anys, jo no seria la Sandra que sóc ara, no? No m'haguera fet de treballar en l'equip. Crec que vos he fet un munt de preguntes també a travessar-me a mi, no? Jo no seria la mateixa persona perquè he tingut que adaptar en el caràcter, no? En la personalitat, m'ha construït, o a nivell ideològic, no sé, de tenir valors laborals, tot això, a mi haver treballat en aquest sector durant 10 anys m'ha fet la persona que sóc. I volia saber si vosaltres penseu el mateix. Sí, totalment. Canviaríeu alguna cosa? No, no, jo personalment, jo ara quan he entrat a ser a l'exposició i he començat a veure cartells i clar, pel·lícula no és que ja està en l'escena i com que de repente m'ha vingut moltes flashades ahí de moment físic i ja sé com, uau, se m'ha quedat una llagrimeta i jo no he vist la vida, uf. I evidentment que no, i per el que dius de tota la nostra adolescència en aquest projecte de treballar en equip, treballar en turistament, sense pensar en els diners, pensant en la moralitat.
jo penso que també m'ho costit molt jo com a persona i ara pues, en el món de la banda de música, que és tema també de la directiva, segueixen treballant per la música, per amor a l'art, arrimant el muscle i intentant fer el millor per la cultura. Des del meu cas, totalment, crec que sí que m'ha canviat i m'ha fet ser la persona que sóc ara. Sí, jo crec que estem els tres, els quatre d'acord en això. Al final, quan vas a un concert o quan fas un concert, hi ha una setmana prèvia de faena amb un equip de 10 o 12 persones. Clar, has de saber coordinar, saber comunicar bé, saber resoldre els dubtes de totes les persones que formen l'equip humà, en aquest cas Cartus, en el seu dia el diluvi. Si no haguem passat per aquestes experiències, no seríem qui som ara, però penso que això en tot, no? Qualsevol faena de tots els que esteu ací, i totes les que esteu ací és igual. Crec que són les experiències que hem tingut i això ens fan com a persona, evidentment. Fas errors, fas coses molt bé i es tracta d'anar aprenent i intentar fer-ho millor cada vegada, però això és una feina com una altra, almenys. Les hores que es dediquen són incomptables. Vosaltres ho sabeu, a l'hora de compondre un disc. Compondre un disc mínim, un disc des del mínim són 2 anys de faena. Clar, això tu ho sents després 2 anys reduïts a mitja horeta, pràcticament com fer una tesi doctoral, que són 2, 3, 4 anys per a reduir-ho en un treball, però això al final és en un altre format. Sí, seria millor o pitjor, no ho sabem, però seria altres segur. Molt bé, passem a torn de moltes gràcies, que no ho heu fet. A veure si me pregunto sempre. No, jo crec que n'hi ha... L'espai no és molt gran i podem parlar. Jo us demano la paraula ja. No és una postilla. Quan heu parlat de la trobada del 2008, que va acabar el tema en aquests llocs, n'hi havia un altre grup amb vosaltres, que era Entelèquia. I també... T'ho dic perquè estan els cartells i també ha format part de la història. I bueno, encara estan per ahir, fa poc van fer un altre... Encara segueixen tocant, aunque siguen privats, segueixen tocant Juan i David, que queden, i recordar que també hi estaven. Sí, estaven, que és veritat que... I nos van tocar divendres i vosaltres deixen abans. Sí, ara ells no els va ploure. Ells no els va ploure, van tocar fora, i vosaltres no els tocar dins. Sí, bueno, em parla de la Quintessa, que David estava en la Quintessa, va ser després de la Quintessa. M'agrada molt perquè heu sigut superoptimistes, sobretot en el panorama musical actual, podeu definir molt bé com aquelles coses estan canviant, els estils, i serà que és l'imatge, jo soc tarotista, potser, però com veieu a Castalla? Perquè vosaltres heu contribuït en primera persona a ser nom a la primavera musical, és a dir, heu col·locat a Castalla en el poble. Jo he estat molt orgullosa de dir que sou de Castalla i que et diguin, ah, d'on és el Tirum? Ah, però això per a València. I m'ha agradat molt, m'ha animat molt a parlar en València, fora de Castalla. I pense que no és perquè estigui a FM Major, perquè tot el món es diu, com fas FM Major, que aparte un poc del que està de moda. I tu ja ho veus fora de lloc. Però creieu que està Castalla, igual que la feina que heu fet, que està ubicada en el mapa, creieu que actualment, a nivell local, és just o hi ha un moviment musical o cultural que pugui fomentar la vostra feina, la vostra primavera musical, la que heu aconseguit? O penseu que falten coses? No sé. És que no és normal tampoc que un poble tinga 3 grups així. Està bé en la vostra sorda i augí, però la resta... Tu mira tots els pobles que hi ha al País Valencià. Ja és estrany que un poble tinga un grup que despunte. És que és molt, molt complicat, molt difícil. S'han de donar molts factors, has de coincidir amb la gent adequada i, clar, això no és normal. Pot ser així, ara no hi ha relleu musical a la vista, o almenys jo no ho conec, no sé si algú ho coneix.
però potser en altres pobles sí. Sí que és cert que hi ha gent grups d'ajuda que altres persones o altres sagals no? intenten fer-ho. No sé si n'hi ha relleu, crec que no, però no és que siga la cosa més habitual. Pot ser que hi haurà relleu en altres pobles. Ara, per exemple, crec que en València en Xicava i Nico, dos xiquets que estan fent-ho molt bé, i segurament en més pobles estaran així, però així, de moment, és el que hi ha. Sí, no és una ciència exacta, tampoc. No és, sí que hem estat parlant una miqueta de que al final fa falta aquest suport des del poble, també fa falta aquest suport institucional. Si totes aquestes coses es donen, al millor, amb sort, poden decidir algun grup. I si és algun grup, amb molta més sort, igual pot decidir més enllà del poble. Però són coses que ahir també hi ha un punt del moment exacte en el que passa. El que sí que és cert és que si, per exemple, nosaltres hem parlat d'això de quan es feia el Castellan Rock tots els anys, es feien concerts en pubs també, no ho hem dit, però al Carpe han tocat, ho hem anat a concerts, a l'Escarabal, al Llomello, en la Torre l'han tocat. Una gira pel poble. Sí. Hi havia una gira pel poble. Hi havia espais d'iniciativa privada que donaven un poc de... Espais d'iniciativa privada i social. I social, també. L'experiència comparació. Clar, ara per ara això no està. També des d'uns anys enrere fins ara tocar en qualsevol pub és molt més complicat pel tema permisos, tot això és molt difícil. Llavors el que té un espai, una cafeteria, doncs, clar, va amb peus de plom i moltes voltes això no passa. I tot va retroalimentant-se. Si això no està, doncs, per què vaig a fer un grup si total vaig a juntar-me a assajar, que igual passa, però s'ajunten, toquen un rato i deixem anar a casa. Llavors, però que tot estiga tampoc va assegurar-te que després isquen grups. Però bueno, crec que sí que és necessari. Sense una cosa, l'altra segur que no passa. Llavors, doncs, ahir està un poc en les nostres mans de fomentar això. No? També és això que veníem d'una època que, pues, que és algo extraordinari, no? Que hagin coincidit estos tres grups de Castalla. Ojalá torne aquesta època, ojalá, però és això, tenir que coincidir la gent, el moment, el suport institucional, que aquesta gent no és del Borone també, perquè quan tu comences un projecte necessites, ja que no tens el benefici econòmic, el benefici moral, diguem, de que això funcioni. I el benefici moral veus que veig que mínimament allò que fas genera pues, benestar en la gent, que la gent li agrada la teva música, que tisquen un mínim de concert i és que això a dia d'avui pues, no és fàcil. Tot. Els principis són molt incerts, el món de la música. Sí, i no tenim, bueno, no sé, no la tinc, no la clau de com fer-ho per a què passi. Però, bueno, al final és, si de veres ens interessa que hi hagi música en la nostra llengua, o parlem de música, però de qualsevol cultura, literatura, cinema, còmic o qualsevol, això s'ha de fomentar, s'ha de fomentar nosaltres com a usuaris, consumint-ho, però també des de les institucions, com hem dit, i inclús com a usuaris, reclamant-les a les institucions, no? O fer boicot quan no estem d'acord en alguna cosa. Si es fa un concert del poble i resulta que no n'hi ha present cap artista del poble o cap artista en la teua llengua o cap artista que tu et represente, ostres, doncs, igual està bé manar a aquest concert i que la gent veja que això no funciona o que no hauria d'estar. Tenim xicotetes ferramentes com a persona que s'han d'entrar, també. Molt bé, algú més li agradaria... No ho sé. David. Sí, quan he parlat del poble del futur, he estat comentant alguns grups ja que estan naixent, coses que jo personalment tampoc coneixia, però que m'alegre que ja els he buscat. Volia preguntar-vos si l'escena que ve, o fins i tot l'escena present, és més femenina que l'escena de fa 20 anys, a l'inici de la Primavera Musical. Home, ja segur. Quan heu vist aquesta evolució,
Això segur, perquè que abans eren tot tio les menys masculina, de ser segur, que fa 20 anys, clar. Sí. Més masculina podia ser ja. No, clar. Sí, a veure, jo crec que hi ha un treball de molts col·lectius d'incentivar la presència de les dones en la música, d'intentar fer concerts en presència de dones, i aquest incentiu ha tingut resposta, i crec que actualment n'hi ha molts grups formats per dones o grups mixtes. Jo sé que a l'inici, quan començàvem a Pellicana, la majoria de grups eren homes, sí que n'hi havia, sí que n'hi havia dones. Igual no fèiem una música centrada principalment en el feminisme, però estàvem allí, i això ja era representar. I bueno, després hi ha hagut un moviment, no?, de grups purament que han defensat el feminisme, que han reivindicat la presència de les dones, i això jo crec que el missatge sí que acaba. I que les xiquetes ara tenen molt referents femenins, i per si això a llarg termini va veure que sí que van aixir grups amb més presència femenina, i que ja n'hi ha, cuidado. Sí, el que diem dels referents són importants per a tot. Els referents són importants des de, per a tu com a músic, o tu com a persona, o com a dona, de dir, vale, aquesta xica està cantant, per què no ho he fet jo? No? Això és important, quan més gent hi ha, quan més dones canten, jo crec que quan em toquen, doncs més dones voldran fer-ho. I estem allí. Ahir, per exemple, va anar la Maria a la revolta valenciana, i també està el grup de Sandra Montfort, que està fent dades molt potents. Per tant, jo crec que sí que hi ha relleu femení. Xina i tot és el que parlàvem. També és un negoci, i moltes voltes aquests grups formats per dones o tal, a voltes no arriben a tot el públic, precisament per aquesta falta de recolzament, de mitjans de comunicació, de tot el que han parlat. Llavors, clar, si és el promotor, l'home de negocis, el que ha de triar quins grups van al seu festival, doncs va triar grups que tinguin més seguidors, més oients, i és difícil demanar-li una consciència social a aquesta persona. Llavors, què ens trobem? En grans festivals on arriben van 50-60 grups, perquè són 3 dies sense parar, en 2 o 3 escenaris, i no n'hi ha cap dona. Això passa, i encara passa, encara que s'ha avançat molt, encara passa. En el Villarroel ha passat, no? Sí. O que signals siguen per obrir el festival i condicionar el futbol. Llavors, pues, també és un poc que podem fer nosaltres, pues, com tens, escoltar, buscar els teus grups, escoltar-los i intentar que se les doni suport i fer força també. Estic pensant que els teus grups heu tingut dones. Teniu. Acaba de caure ara. O sigui, el tema és que a mi se me fa normal, però no que has dit, o sigui, hi havia que no podien ser més homes, i menys mal que s'ha canviat. Fora hi ha un panell, que és el que ha dit David, que una de les meves feines va ser fer-lo, perquè el que deia Mireia, hi havia dones, i ja, és de veres que ara mateixa està canviant, no? Abans era més grups, i ara és de veres que les dones són solistes, sobretot cantants. Però també hi ha instrumentistes, també saben tocar instruments. I molt bé, molt ben tocats. Algú més agradaria preguntar-li alguna cosa? És que, clar, com us coneixeu tots, després us pilleu i us ho pregunteu fora, però vam preguntar la seva obra. Jo sí, volia fer un comentari, que està clar que no existeix una fórmula a l'èxit, però sí que n'hi ha millor un sistema, és a dir, hi ha una bona música, hi ha una bona lletra, però després té que haver un bon directe, que ja el teniu, i el principal de l'èxit, que és si es transmetix o no es transmetix mensatge. Vosaltres, per exemple, quan esteu en un escenari, transmetiu un mensatge, i això és la fórmula de l'èxit d'això. I això no és compra, ni s'ensenya, ni s'adquirix. Això és, ho té un o tant anys, i vosaltres ho teniu. Entonces, això costa de mantindre, i vosaltres que ho teniu, que ho veu bé, continuar en allò i no perdreu. No perdreu. La fórmula és el transmitir. Vosaltres teniu un escenari i vos passeu millor que el que està baix. És de veres o no? Sí, sí.
I això aquí no li dava un fallit. Sí, no, no, no. Aquí està, el que està dalt, si ho passa millor, i tu, quan estàs dalt, passant un millor que aquí està baix, estàs transmitint. I això, això naix, això naix. Simplement això, comentar. Sí, això és de veres, i crec que sí, és el que hem comentat al principi, que si no t'ho estàs passant bé a sol... Això m'ha passat a mi. No ho fas. Jo, quan la meva època de jogue, jo ho passava 40 voltes millor punxant que estar pas ballant. Això ja és així, no? Sí, perquè si esperes 8 hores de furgoneta i després arribes i t'ho fas mal... Clar, a l'hora. No ho sé, del matí a canvi, i cap de ganes de fer-ho. Clar, a gust. Quan et passes tot el mes d'agost pujant a Catalunya, tots els caps de setmana, cabes maldat. I moltes gràcies a vosaltres tres, David, Mireia i Miquel. Gràcies a vosaltres, a la Universitat de Camp, per convidar-nos i el centre. I a vosaltres per vindre, no? I que la... Exacte del mes. Si no, passaré per davant.